Bé, aquestes pedres que trobam en els cantons, que encara poden veure a moltíssims de pobles de Mallorca, entrades de portasses, etc. Quina és la seva funció? Bé, primer hem de dir que els seus noms són escopidors, que curiosament per la banda de Santanyí, Campos, etc., encara els diuen moixes, un nom que no he trobat aquí al diccionari. Bé, per què serveixen aquestes pedres? Senzillament perquè els xarros envoltant el cantó no freguessin per cantó de la paret d'aquella casa. O sigui, el copidor, escopia els xarros, evitava que freguessin amb les rodes al mateix xarro per la paret d'aquella casa. Bé, en aquesta portassa d'aquí darrere, molta gent, com jo mateix, mos enviaven a cercar vi. Aquí hi havia una gran bota de vi, com granyada, i nosaltres infants mos enviaven a comprar vi amb un barral i dèiem, volem aquest barral ple de vi, això era ja un bonet. Però vos contaré una anècdota per riure que li va passar a una dona un dia que va venir a cercar vi. Aquí va venir una dona amb un barral a cercar vi i quan va ser seva, en el seu barral, quan va anar a posar el vi del barral dins un parell de botelles, li va sortir un llagost mort que va caure dins una botella. I aquella dona se va enfadar molt i va venir aquí a protestar. I va dir, de dins el barral m'ha caigut un llagost mort. I el que servia el vi li va contestar, i què voleu, madona, per aquest preu? Una llagosta